La Blancaneu i els 7 nans polits, un llibre de Vivim del Cuento. Fa molt de temps va néixer en un palau la filla d'uns reis. Com que tenia la pell tan fina i blanca com la neu, la van posar de nom Blancaneu. Malauradament, la reina va morir molt aviat. Amb el temps, el rei es va tornar a casar amb una dona que era força presumida i egoista. La nova reina cada matí feia la mateixa pregunta al seu mirallet màgic. «Mirallet, mirallet, qui és la dona més maca del regne?» «Sense cap mena de dubte, ets tu», li contestava el mirall. La Blancaneu va anar creixent fins a convertir-se en una jove molt maca. I vet aquí que un bon dia el mirallet va canviar la seva resposta. La més guapa del reialme era la Blancaneu. La gelosia es va apoderar de la reina. Empipada perquè algú pogués ser més bonica que ella, va manar a un guàrdia reial que fes desaparèixer la Blancaneu. Afortunadament, el guàrdia va tenir compassió d'ella i la va abandonar al bosc. Després de molt caminar, la Blancaneu va arribar a una caseta habitada per 7 nans. Estava feta un desastre. El terra era ple de les petjades enfangades dels nans. A la nevera només hi havia menjar precuinat i brioixeria industrial. Els plats bruts s'apilaven a les piques de la cuina i del lavabo. Els llençols no s'havien canviat des de feia anys i la pols s'havia apoderat de tot el menjador. La Blancaneu va decidir posar-hi remei. Tot i que ella no havia mogut mai un dit, espavilada com era, en poques setmanes la casa estava netíssima i havia après a cuinar plats per llepar-se'n els dits. Els nans, però, continuaven bruts com sempre. Poc havien canviat. Continuaven dutxant-se un cop al mes. Ara bé, van començar a agrair la nova dieta instaurada per la Blancaneu i que la casa lluís cada dia endreçada. A poc, els nans van entendre que era molt millor anar net i polit. Es dutxaven i es posaven colònia cada dia per anar a treballar. Els caps de setmana feien dissabte. Aprenien a cuinar plats suculents i es relaxaven tot fent excursions per la muntanya. Mentrestant, al palau, la reina continuava fent la mateixa pregunta al seu mirallet màgic. La resposta era sempre la mateixa. La més bonica del regne continuava essent la Blancaneu. La reina va decidir acabar amb ella personalment. Un dia que la Blancaneu estava sola a casa, la reina va trucar a la porta disfressada de velleta. L'anciana va oferir-li un cistell ple de pomes vermelles que estaven enverinades. La princesa va agafar-ne una i hi va fer una queixalada. A l'instant va caure desmaiada a terra. Pam! La reina va marxar molt contenta, perquè per fi tornava a ser la més maca del regne. Quan els nans van tornar a casa, van trobar la Blancaneu estesa a terra. El nan més savi de tots, que coneixia aquest tipus d'encanteris, va recordar que l'única manera de salvar la Blancaneu era amb un petó de príncep. Immediatament es van posar a buscar-ne un. Van organitzar un càsting. No buscaven un príncep qualsevol. Calia que estigués a l'alçada de la Blancaneu, és a dir, que fos atent, net, polit i també amant de la natura. L'endemà es van presentar tots els prínceps de la contrada. El primer que va arribar ho va fer de la pitjor manera. Va trepitjar les flors i va llançar el xiclet a terra.
No creu que no hauria d'embrutar el nostre jardí així? Pregunta un dels nans. Jo no haig de ser amable amb la natura. És la natura que m'ho ha de posar fàcil. Si estic cansat de mastegar un xiclet, que l'aguantin les plantes. I si em molesta un arbre, perquè és al mig del camí, el tallo. Amb aquesta resposta, els nans ho van tenir clar. Faci mitja volta que no busquem un home tan poca solta. El segon príncep semblava més tranquil i amable, però anava molt brut. Duia una camisa el color de la qual ja no es distingia de tantes taques que hi havia. A la Blancaneu la portaré com una reina. Soc de bon menjar. Mai no li faltarà un plat a taula. Això està bé, va dir un dels nans. Però com és que porta la camisa tan bruta? Aquestes marques són medalles, que recorden grans tiberis des de fa 50 anys. Són restes de greix de porc senglar, sopa, macarrons, va contestar orgullós. Però que no renta la roba? Van insistir els nans. És clar que no, encara l'haig de dur 5 anys més. Amb aquesta resposta, els nans ho van tenir clar. Faci mitja volta que no busquem un home tan poca solta. El tercer príncep va agafar una beguda de la nevera i es va asseure al sofà. A veure, on és aquesta Blancaneu? Anem per feina. No tinc ni un minut per perdre. Ens podem casar avui? La meva minyona ha plegat i necessito algú que ocupi el seu lloc, va dir el príncep. Pari el carro, li va etzibar el nan rondinaire. La Blancaneu no és la minyona de ningú. A la Blancaneu mai no li faltarà de res, però no em demaneu que ens veiem cada dia, Ni que fem coses plegats, jo tinc coses més importants a fer. Amb aquesta resposta, els nans ho van tenir clar. Faci mitja volta que no busquem un home tan poca solta. Així anaven passant els prínceps, però cap no arribava a la talla de la Blancaneu. Els nans estaven a punt de llençar la tovallola quan va arribar un príncep amb bicicleta. Bon dia, és aquí on la Blancaneu ha caigut enverinada? Vinc a ajudar en el que pugui. I quina casa més maca i endreçada! Que esteu cuinant? Fa molt bona olor. Sí, és aquí, li va contestar un nan sorprès amb tanta amabilitat. T'agrada cuinar? Sí que m'agrada. Intento fer plats variats amb el que trobo al mercat. I m'agrada omplir paperines d'anissos per regalar als convidats. També sé el que és mantenir una casa endreçada. Cada dia escombro, frego i trec la pols. Definitivament, aquest era el príncep que estaven buscant. Així que el van acompanyar a la cambra on jeia la Blancaneu. El príncep, amb tota la delicadesa del món, li va fer un preciós petó que va fer despertar la Blancaneu del seu son profund. Des d'aquell dia, la Blancaneu i el príncep van començar una relació que encara avui perdura. De fet, diuen que fins i tot van decidir ajuntar les seves passions i obrir una bonica casa rural, no gaire lluny, on hi havia els nans per atendre aquelles persones que volien passar uns dies envoltats de natura, tranquil·litat i bona cuina. I aquest conte s'ha acabat. Fi.